del 155. Per tant, en moments excepcionals el que cal aplicar són solucions excepcionals. És per això que des de Junts per Figueres, després d'un profund i llarg debat intern, hem decidit fer un pas endavant. La ciutat i l'Ajuntament, com a màxima institució que la representa, no pot afrontar la sentència de l'1 d'octubre amb un govern en el qual hi ha representat un partit polític que no només va avalar ara fa 2 anys el 155, sinó que avui torna a amenaçar amb aplicar-lo. El govern municipal de Figueres no pot ser còmplice de qui fa servir una vegada més l'espantall de l'article 155. Els comunico que aquest mateix matí m'he reunit amb l'alcaldessa de la ciutat de Figueres, la senyora Agnès Lledó, per oferir-li l'entrada dels 8 regidors de Junts per Catalunya, Junts per Figueres, al govern de la ciutat, en substitució dels 4 representants del Partit Socialista. Aquesta és una oferta sincera, honesta, sobretot sense condicions ni contrapartides i en clau exclusivament, repeteixo, exclusivament figuerenca. Repeteixo, sincera i amb generositat, sense cap condició i simplement assumint les responsabilitats que té actualment el PSC. Cap altra petició, cap canvi d'alcaldia, cap retribució, mà estesa i predisposició absoluta. Amb més d'un 80% el nostre electorat ens deia que volien un govern sobiranista, un govern amb Esquerra Republicana. Per tant, repeteixo, aquesta etapa s'ha tancat, ara més que mai és necessària la unitat i la unitat d'acció, sobretot en la màxima institució de la ciutat de Figueres.